com taca de tinta es vessa el silenci sobre el full en blanc de la tarda. Tu no saps què dir-me, jo no tinc paraules. Dins l'aire suspeses, solitud i menyspreu, jugant a les cartes. No és un lloc renyit, ja que tots dos guanyen. Només parla el foc, que ho devora tot, llengua escarlata, i el rellotge, que tocant a dol, fa 7 campanades. Glòria, Bosch i Morera.